benvinguts a Soul Runners, aquí a Telesafor. Avui ens hem vingut a Estadaimús, esta veïna localitat de la comarca de la Safor, on celebren un memorial molt important. És un memorial en honor a Motos, un dels esportistes més reconeguts d'ací d'esta població i que avui se li rep homenatge d'una forma molt especial. Amb esta cursa, amb esta novena cursa popular a Daimús de 8 quilòmetres que recorrerà els Pedregals en una nova ubicació i que farà, per supost, la delícia de tots els assistents i corredors ací que venen a Daimús per a gaudir d'un diumenge espectacular. Fent d'esport. Com esteu? Molt bé, molt bé. Ja és la primera vegada que vens a Daimús? No, ja he vingut diverses vegades. Has vingut diverses vegades i què tal? És una carrera molt plana, no? Sí, és una de les carreres que més m'agrada. 8 quilòmetres a tope. Sí, 8 quilòmetres a tope, a veure si fem un bon temps. Molt bé, que vaja bé, gràcies. En la cua hi ha més gent, però sí, hola, què tal? Com estàs? Ja estava animant-se. Bé. Estàs ahí fent el remolón, però estàs així en la cua preparat per agafar el dorsal, no? Claro. Què tal? Bé, sí. 8 quilòmetres bé, no? 8 quilòmetres bé, fàcil, molt fàcil. Pues, que vaja bé, gràcies. Ahí està, la gent ja preparant-se. Poc a poc va aglutinant-se tot el públic, o tal, com estem? Muy bien, esperando. Però tu també vas a correr? No, no, yo no porque estoy lesionado. Ay, bueno, pero te queremos ver ahí a tope. Sí, yo con mis colegas. Animar ahí. Animar. Mireu la samarreta que han fet conmemorativa Francisco Javier Fuster Motos, que, bueno, pues ens va deixar i Willy fan este homenatge sempre abrazado a tu alma. Espectacular. Gràcies. Poc a poc hi ha més gent i cada vegada més gent d'ací a Daimús, com podem comprovar, tota la gent que ha vingut amb les samarretes. Fixeu-nos com... Hola, què tal? Vine, Víctor, com estàs? Bien, muy bien. ¿Preparado? Sí, siempre. ¿Ya habías venido alguna vez aquí a Daimús? No, había venido a Gandía porque somos familiares de Javi y hoy especial por poder rendirle ese homenaje, ¿no? ¿De dónde sois? De Cuenca. ¿De Cuenca? Oye, muy bien, ¿no? ¿Habéis venido especialmente al homenaje? Sí. ¿Y ahí corréis? ¿Ahí soléis correr? Sí, hacemos montaña más que otra cosa, pero bueno. ¿Esto os parecerá una pista de aceite? Bien, pues hay que tener de todo en esta vida. Disfrutar un poquito del clima que tenemos aquí tan bueno. Eso es lo mejor, que acompaña el día, está nublado y bueno, se agradece también que no te pegue el sol este que hay por aquí siempre. Pues a disfrutar y, por supuesto, a rendirle homenaje a Francisco Javier. Gracias. Javier, gracias. Gracias. ¿Cómo esteu? ¿Cómo va el entrenamiento previo a la carrera? Molt bé. Avui la veritat que hem vingut així a correr per fer força pel nostre amic Javier Fuster Motos i correrem avui per ell. Avui lo important és disfrutar d'això i del seu dia. El que sí, 8 quilòmetres no són res. No, correcte, això està fet enseguida. Que crac, bueno, això pa tu, No és tan fàcil, no? No, a veure, si portes tres corrents, la veritat que no. N'hi haurà gent així que per fer-li un homenatge a Motos, avui serà el seu primer dia, que també això és bonic i important, córrer per ell, per un motiu. Molt bé, doncs ara a gaudir i, per supuesto, de la mà, per aquesta carrera, a més, siga especial, no? Sí, la veritat que sí, la veritat, perquè ell sempre volia fer una carrera així en el seu poble, en els Pedregals. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Molt bé, la cursa. Doncs així estem en els Pedregals, què tal? Molt bé. D'on eres? Jo de Gandia, de Beniarxó i de Daimús. Tu eres de tot arreu, no? Sí, amic de motos. Estàs ja preparat? Has entrenat? No, jo no. Jo sóc amic de motos. Jo vinc avui a llegir només per l'homenatge de... Tu saps? Sí, claro, me cae el dorsal preparat. No hi ha especialment molta gent, però sí que veiem que la gent que ha vingut és especial perquè ha vingut a fer-li l'homenatge. Sí, la família de Cuenca ha vingut, amics de tota la vida i amics sobretot del running, del model running, perquè ella també corria. Jo crec que és una carrera amb molt de sentiment. Sí, molt de sentiment. Avui hi haurà moltes llàgrimes. Que vaya molt bé. Gràcies. Gràcies a tu. Hi ha un fum de clubs que venen ací a esta cursa, com per exemple el club de córrer de Xeraco, amb esta... Vine. Quina samarreta més bonica, eh? Està xula, està molt xula. Quina va d'aquest any? Sí, l'equipatge és nou d'enguany i és de les muntanyes d'allí, Xeraco, Xeresa, està superxula, molt bé. Molt bé, anem a veure, ensenya-nos-la. Sí, ahí està el Mondúber, no? Les antenes del Mondúber, exacte.
la Font de Chopé, la Font de Lui, la Escudella, toda la montaña, súper chula. Yo en Buicuna, ya os digo, yo al club de corredores. En Conte, la obtenim en Conte. Muchas gracias. Vale, simplemente dir que la cursa es Seracos el 6 de gener, que s'apunte la gent. Ho tendrem en compte, clar que sí. Moltes gràcies. La cursa del Seraco. Mira, ahí l'aplaudiment de la gent, clar que sí. Orgullosos des dels corredors de Seraco que han vingut ací, per supost, per a córrer. Mira, per ahí tenim els xiquis i xiques de Teika. Anem a parlar amb ells. Escolta, anem a veure. El club Teika no pot escampar. Tenim que estar tots en pinya. Tenim que ser a la Soul Runners. Tenim que fer força. Clar que sí. Ara escriure jo que vinguin tots així per parlar amb tu. Que sí. Escolta, què tal? Molt bé, molt bé. A gaudir d'una festa més i per motos, que va per el Wii. Sí, Wii és molt especial, no? Sí, un poquet especial. Al cor. Un poquet, sí, la veritat és que sí, prou. S'ha de córrer, esteu entrenant molt, no? Estem fent alguna cosa, sí. N'hi ha alguns que van a la marató, jo estic fent el circuit, n'hi ha de tot, un poquet. Un repte personal? No, enguany no. Tu corres? Disfrutar, gaudir. Això està molt bé i molt important. Ja és, ja és. Encara que te vegem molt entrenar, eh? Ho intente, n'hi ha que ser un poquet, però molt tranquil, la veritat és que sí. Vaja molt bé. Gràcies, eh? Gràcies. Gràcies. Ahí està el club Teika, que també ha vingut aglutinat ací a aquesta cursa, que està a punt de començar, a la que li queden pocs minuts i a la que de seguida anem a veure. Que important és una cursa. Si no hi haguera speaker, no hi hauria cursa. Bueno, això és una meravella, això ho passem bé. Vosaltres feu una tasca importantíssima fent-se ressò d'aquestes festes de l'esport. I això vertebra molt a la nostra Safor, tots els pobles, es fa unió, es fa una harmonia. I la veritat que jo m'ho passo bomba perquè és el que més m'agrada, a l'esport, la festa i a l'ambientazo. I sabeu que anima, i sabeu que motiva, en la prèvia, és a dir, això val tot, eh? Jo, és que ho sent, m'ho passo bomba i la veritat que és un plaer i vos donen l'enhorabona per la tasca que feu, perquè gràcies a vosaltres, la gent, això, si no, estareu publicant-ho i retransmetint-ho. Aquests programes són essencials perquè la gent sàpiga el que es fa a la Safor i en tots els pobles. Impressionant. Ambientazo i contentíssim com sempre. Gràcies. Moltes gràcies a tu i que continuï donant-li el micro. Nosaltres continuem amb moltíssima més gent que ja està recollint el seu dorsal per a preparar-se, per supost, per a aquesta gran cita ací a Daimús. Així que anem al lío. Esta és la cua. Sí, sí, la cua. Ya. ¿Cómo porteo? ¿Molta espera o qué? De cine. No, ya está, ya está. ¿Quién dorsal tens? Oye, muy bien, ¿eh? ¿Esto promete? Sí, sí. ¿Estás preparado? A tope. A tope. Bueno, que vaya a ver. A tope, mira. ¿Qué tal? Hola. ¿Estás esperando para correr tú también? Para correr no, para caminar. Pero bueno, ¿por qué no? Porque yo correr no se me da muy bien. Bueno, siempre hay un comienzo. Este puede ser el principio del comienzo. Ya veremos lo que surja. Voy a animar. Pues nada, que vaya muy bien, a tope. Bueno. La gent que corre, hola, què tal? Hola, buenas. Espenta de oliva, com esteu? Muy bien, ¿y tú? Sí, ¿estás preparada? Sí. Sí, a tope. Muy bien, sí, a tope. Bueno, y planita, sin problema, ¿no? Sí, sí. Bueno, es una carrera muy planita y que sin problemas hará bien. Bueno, pues a disfrutarla con buen tiempo, buena temperatura y buen ambiente, ¿no? Eso desde luego. Muy bien. Vaya muy bien. Gracias. Desde el Espenta de Oliva. Bueno, de un fum de clubs que han vingut hasta Daimús. Continuem migrant, continuem parlant i continuem disfrutant. A la família, als seus amics i al seu club de sempre, recordem que aquesta cursa és un memorial en nom d'ell. Ahir, com posa el cartell, sempre nosaltres, motos, i ara li farem un homenatge, farem una entrega. Per sempre serà el nom de Francisco Javier Fuster Motos. Ara, la nostra presidenta, la presidenta Lourdes, presidenta del Garbí. Hola, bon dia. Jo, en nom de tots els membres del Club de Correr del Garbí, voldria dir-vos a tots que tenim en el nostre cor a Javi Motos, que el recordem, que avui volem fer el nostre homenatge a ell, però no només així, sinó tots els membres del club que estan corregant en altres curses, els que tenim que no corren, tot el món
és avui en Javi. Un aplaudiment en aquest moment per a ell, que estarà segur, que estarà molt content i estarà dient, primos! Abrazo, presidenta, palabra de entrega de los plaques a la familia y de favor de manera... Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament, moltíssimes gràcies a la família, moltíssimes gràcies a la gent del Garbí i que content estaria Javier Motos. Unes paraules dels amics. I a su alcalde por propulsar este homenaje para nuestro querido amigo Javi. Digo Javi porque así es como te llamaba tu madre, tu padre y tus hermanas, a las cuales quiero dar las gracias por darme la oportunidad de leer estas palabras, que llevan tanto tiempo dentro de mí y de todos tus amigos. Nosotros te llamábamos el Fuster, pero después de un maravilloso viaje al pueblo de tu madre, en Cuenca, donde conocimos a los Motos, empezamos a llamarte Motos. Hoy estamos aquí para rendir homenaje a una persona muy especial, a un ser distinto, a alguien que con su mera presencia nos contagia a todos de felicidad. Porque eso es Javi, un generador inagotable de felicidad, de risas, además de ser un fiel amigo, honesto, humilde, aunque también, no lo olvidemos, un poco cabezón. Estar a su lado cura un mal día de cualquiera y es tan generoso dando felicidad que no le importa reírse de sí mismo contando anécdotas del día a día para que todos podamos reír y ser felices. Aún estando ya en el final, después de pasar una noche contigo en el hospital, al día siguiente nos alegraste la vida a todos diciendo por WhatsApp: el cabrón del Carlos se acaba de ir del hospital y me acabo de dar cuenta que se ha comido todas las chocolatinas. Y solo lo hiciste para que todos siguiéramos riendo. Aún recuerdo el día que te conocí. Tendría unos 10 años y fue en un partidillo de fútbol en la playa. Y como no podía ser de otra manera, acabamos discutiendo. Y a partir de ahí, y junto con Bravo, y luego con Blanco y su tropa, hemos pasado los mejores veranos de nuestras vidas. No me olvido de nuestros amigos de Gandía, los del parque. Qué grandes momentos hemos vivido con ellos. Ellos también están aquí contigo. Jamás hablo de ti en pasado, porque sigues aquí, en mi corazón, en el corazón de toda la gente que te quiere. Y yo, como llevo tatuado en mi piel y como hoy reza el lema de esta camisa, siempre abrazado a tu alma. Gràcies ante tot l'Ajuntament de Daimús, el seu alcalde Javier, per aquest homenatge tan guapé que li fa al nostre germà. Bueno, jo no sé si podré parlar. Vull donar les gràcies al club, a la família, als amics, a tots els que esteu així. Perquè a Javier sempre el recordem, però la millor manera de recordar-lo d'aquesta manera tan guapeta crec que és més que agradava fer. Està tot enllestit per a que comenci aquesta cursa, tot el món està ja preparadíssim en el punt d'eixida. Després d'aquest homenatge tan emocionant que hem tingut ací a aquest lloc tan important per al gran Javi Motos. Anem a parlar en els... ¿Cómo estáis? Nervios. Estás en el primer lloc, ¿no? Sí. ¿Eso va a decir que arribarás el primer? Se intenta. Después lo comprobaré. Tot ves, nervis, ves. ¿Estás nervios? A disfrutarlo. A tope. Pues per tota esta gent, per Javi, per supòs, per els corredors, per els runners, per vosaltres, comença la cursa.
No se la neu perquè primer, segon, tercer, enhorabuena. Moltes gràcies. Serako, a tope. A tope, a donar-ho tot. Ha sigut 8 quilòmetres, però molt ràpid. Molt ràpids. Així s'han posat a anar molt ràpid des de l'inici de la cursa i la decisió s'ha pres en els quilòmetres que picàvem per amunt, que n'hi havia ahir 500 metres o 600 metres, i hem finiquitat així. Mike Tanner, el segon, enhorabuena. Gràcies. Què tal, com estàs? Com t'has trobat? Bueno, avui m'ha costat un poquet més. Ha guanyat el millor avui. Sí, anava molt bé, eh? Anava ella al seu rotllo, al seu ritme. I vosaltres anàveu un poquet més pegades, no? Començat davant, però anem a reservar un poquet, que encara queda quilòmetres. Hi ha que graduar, molt bé. Enhorabona. I el tercer, així tenim, per supost, ja t'havia dit jo... El primer, però al final... No, està molt bé. Molt bé, molt bé, molt content. En el pòdium i, bueno, per el segon repte, no? Sí, volem, per totes. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ahí estan els tres campions, el pòdium, ells i, per supost, tota la gent que estava plegant ja, poc a poc, en aquests 8 quilòmetres de la 9, volta a peu a Daimús Memorial, Javi Fuster.
ritme de ACDC i s'has passat per la meta en 28 minuts. 28, 28 minuts. Però necessita agarrar mil més, per favor. Fer la temperatura ideal, ha sigut planeta i entretinguda. Així m'he sentit molt bé. Rapideta, amb molta gent, disfrutant, gaudint de Daimús. I tu no tens sostre, no? Això no sabem mai on pot arribar cada un. És agarrar forma. Però ja que forçar-se està de pugam. Tope ja per la següent, que és? No ho sé. Que bones amics. Primer tinc la mitja marató de Gandia. Així arriba tanta gent. Era Rotova, però ja no. La de Rotova no, però bueno. Que te veurem, te veurem. Enhorabona. Isa, la número uno. Home, són la segona i la tercera. Jo crec que és reconeixement per a que vos donem l'enhorabona hacia el programa. 8 quilòmetres, això no és res, no? Gràcies. Bueno, sí que és, sí que és. Sí que és, clar que és. És un entrenament. Fortet, però bé, a disfrutar. I a més a més molt ràpid, no? Sí. Saps què passa? Que està emocionada per haver guanyat i està... Però bueno, molt bé. Esteu entrenant molt durant la setmana? Lo que podem, lo que mos deixa la faena, família i tal, lo que es pot fer. El pròxim repte. Pròxim, la següent carrera, no sé quina és. Circuit. Circuit i la mitja de Gandia, evidentment. Que tenim que estar tots ahí. Enhorabona els dos. Estan contentíssimes. Han agafat el segon i el tercer lloc. I continua arribant molta, molta més gent. Mira, ahí ho tenim.
arribat el 90% dels corredors a este punt de meta, ja pràcticament quasi tots han arribat. Apreta el solet, fa molt bona temperatura, però ja que escalfar, bueno, més que escalfar, repondre. Què tal, com va? Bé, molt bé. Com va anar la cursa? Bé, patint un poquet. Sí, no, però gaudint de l'ambient i de la gent i de veure coneguts. Molt bona temperatura, ara pareix que fa més calor, però durant la cursa ho ha estat molt bé. Sí, sí, la calor ha vingut quan anàvem de baixar, però tant no s'ha notat tant, la calor. Ara la propera, no? Ara la propera. Sí, no, és un no parar. És no parar, i en tanta gent agarren encara més ganes de participar en curses. Ja ve, ja vinc, que pensàvem que no hi hauria molta gent, però fixa't com està tot el sí, sí. Carrer. Sí. Jo he sentit per ell que n'hi havia entre 800 i 900 persones. Ahí estarà. Tot un èxit per a l'esport. Enhorabona i gràcies per participar. Gràcies a vosaltres. Vinga, ahí tenim a molta gent que continua reposant. Quant de temps estàs mirant ahí el... 46 minuts. Molt bé, no? Bé, bé. Content. Sí? Sí. A la propera més. Sí, intentarem. Vosaltres esteu fent el repte personal, no? Sí, sí, sí. Competir no, sobre per a vosaltres. Està guai, eh? Sí, està guai. Sí. Està molt bé. On veniu? Jo de Denia. De Denia? De Denia també. Bueno, pues nada, ara a la Safor a continuar donant-li canya. Sí, correcte. Gràcies. Gràcies. I mira, hola, què tal? Ui, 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 no. Bueno, així tenim alcaldes de tot, eh? Ex-alcaldes, sí. Bueno, ex-alcaldes, però esteu a tope, eh? Sí, sí. A mi m'agrada que els polítics també feu esport. Ex-polític, ara soc deportista. Pues, exacte, exacte. Bueno, però feu de tot, diversitat. Sí, sí, està molt bé això. N'hi ha gent de tota classe, sí. Molt bé. Suar i ara descansar, no? Ara descansar. La paelleta... Ara la paella calamari, sí, senyor. Sí, n'és. És el millor, eh? Millor de tot. Molt bé. Vaja, molt bé. Polítics, ex-polítics, ex-alcaldes, però tot el món fa esport. Què tal, no? T'he pillado. Què passa? Com estàs? Muy bien, muy bien. ¿Cómo ha ido la carrera? A la marchita y disfrutando de ella. Y ha hecho un tempazo, ¿eh? Sí, sí, la verdad es que hace un tiempo ideal para disfrutar. Ahora ya no tanto, ¿no? Porque está como... El sol ya empieza a apretar, pero da lo mismo. Podemos aguantar ese un poco más. Que veamos que sigas ahí en todas las carreras. Muy bien, venga. Gracias. Bueno, ya pueden comprobar que la gente ahora está más relaxada. Es nota que ya estos 8 kilómetros... Hola, Lorena. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, cansada, pero contenta y bien. Bueno, sí. Ya te veo a tope. Bueno, lo hemos intentado, que es lo importante. Que veas que estás en el circuito, ¿no? Con lo cual... En el circuito. A tope. A tope, la carrera número 11 y a completar las 17. Con fuerza y con ganas. Y que muchas más te veamos, claro que sí. Muchísimas gracias, por supuesto. Qué energía, qué guay. Guay. ¡Hasta luego! Continuamos así, entre bastidores, ¿no? En este momento de relax, de descans. ¿Qué vos han donat per así, a vore? ¿Qué vos han donat, a vore? A vore, ¿qué vos han donat? No, no, no hemos andado. A vore, pero enséñame qué hemos andado, porque yo... Sí, ¿eso qué es? Espera que te voy a llegar. Agua de kéfir. Bueno, ya no sabemos ni lo que hemos donat. No, a mi entrat un poquet mal. Bueno, pero ahora esteu bé, ja ho ha acabat. Sí, sí, hosti. Ara reposo, relax, un bon dinaret. No, almenys quan entres dius que guai. És molt, molt satisfactori, no? Sí, per supost. A més, han sigut 8 quilòmetres, però molt intensos. Sí. Gràcies a tu. Bueno, que emoció, que moment, que diversió tot el món. Gaudint d'este dia entre amics, família. Ja podem comprovar com arriben els últims ja, pràcticament, d'esta cursa, on quasi han participat 800 persones. Es diu Pronte, però mira, l'Espenta d'Oliva, com esteu en l'Espenta? Com ho han fet la cursa? Ben cansat. Sí, parecía que eso era un entrenamiento, ¿no? Va a ser la primera cansaeta. ¿La primera como la primera? Era la primera. Yo me estreno en esta cursa. Muy bien, ¿no? Enhorabona. ¿Quién temps has fet la cursa? A 6. Oh, muy bien, muy bien. No está mal, pero has comenzado. No está mal, ¿no? A la próxima, mejor. Anima a la gente que faci esport, que isga a correr, que siempre n'hi ha una primera vegada. Tots a fer esports, que siempre n'hi ha una primera vegada y es lo más chulo que n'hi ha. Aquesta és el missatge. Enhorabona, l'Espenta d'Oliva. Que energia, que energia, que bon rotllo i que positivitat. I mira, hi ha gent de tot tipus. Gent que més major. Hola, què tal, com estàs? Buenas, bien, ¿y tú? ¿Tal? Muy bien, la verdad. Has corrido bien, ¿eh? Sí, la verdad es que me he encontrado súper bien en esta carrera. Te he visto ahí a tope de velocidad. A tope, ¿eh? Bastante. ¿Qué tiempo has hecho? Pues ahora te lo digo. 26.58. Y eso es un... Más o menos. Muy bien, muy bien. ¿A cuánto? ¿A 4 y hoy? El míster me dijo, si no haga de 3.25,
tienes un entrenadurito la semana que viene. Digo, pues ahora tendré que apretar un poquito. Has apretado. Sí, el último kilómetro me ha costado. Enhorabuena. Lo hemos sacado. Enhorabuena. Gracias. Vaya muy bien. Bueno, ¿qué tal? Qué satisfacció fer i complir els seus reptes, el repte que es marca cada un, cadascú, i per supost aconseguir-lo, i si no, la propera vegada, que serà, escolteu-me, el proper 20 de novembre a Beniflà. Ahir es veurem tots amb aquesta cursa, propera cursa del circuit de curses populars Safor Valldigna. Recorden que entremig està la mitja marató de Gandia, però, per supost, així en Soul Runners, sempre fent esport, sempre divertir-nos i, des de, per supost, amb, avui l'homenatge a Javi Motos, Javi Fuster Motos, que, per supost, ho mereixia i avui hem fet este reconeixement. Gràcies a tot el col·lectiu, a tota la gent, a tots els corredors i a Soul Runners. Ens veurem el 20 de novembre a Beniflà. Adeu! Oh, how you do it? You blow my mind without a word. Oh, stuck upside down. I might be dreaming. There's no way back now. Take every inch of my body. Wanna dance with you all night long. Dive in, babe, you know we can't stop this. Come on, show me what you got. Cause you got, 'cause I don't